Tito conocía la casa perfectamente y creo que todos los valores que transmite este club él lo reflejaba en todo y es una persona muy humilde, de mucha palabra, muy sencillo, muy cercana. La verdad que era una persona espectacular. Aquesta humanitat que desprenia el Tito, doncs això et cautivava. Una sintonia tan humana com futbolística, i la tenia. Sempre he estat molt orgullós de que fos el meu entrenador durant tants anys. Va aconseguir que ser entrenador del Barça podia ser una persona que es comportava de forma absolutament normal. I això que sembla una cosa òbvia, no és tan òbvia ni és tan habitual. ¿Qué espero? Ganarlo todo. Eso es lo que espero. Ell va haver de marxar del dia a dia nostre, no? I llavors allò va marcar moltíssim. Se'n va el líder, se'n va el màxim responsable i llavors ens va partir per la meitat. Va ser una etapa duríssima pel vestidor. Si hubiésemos podido, hubiésemos cancelado todos los partidos. Jo no recordo un partit d'aquella temporada on no volíem guanyar pel títol. El tio volia els 100 punts i els 100 punts es van fer. Crec que la Lliga dels 100 punts quedarà sempre com l'obra mestra del Tito. Es la imagen esa de que eso pasó con Tito. Bueno, un dia fent així, coi, tinc una cosa aquí, la trobo molt útil. Vam anar amb el metge del Barça, el que sigui, i van anar... Li van dir que amb un especialista, el que sigui, bueno, i ja ens ho va comentar. Va entrar al meu despatx i bé, tanca la porta, se m'acosta i em diu, bueno, allò que et vaig comentar, doncs, bueno, m'han dit que és maligne i que s'ha d'operar. Va ser bastant dur, trist, perquè estaves molt lluny de casa, molt lluny de tots els teus i lluitant contra una malaltia. Va ser un esforç duríssim per ell, sobretot per deixar-nos a mi i a l'Adrià, perquè al final nosaltres teníem... jo tenia la universitat, l'Adrià tenia el col·legi i no podíem marxar. I jo crec que per ell, de les pitjors coses que ha tingut que fer és això. L'operen al Memorial i va estar bastant de temps a l'hospital. Recordo que en principi va estar bastants dies a la UCI fins que va sortir, el van portar a l'habitació i allà va ser bastant dur per ell. Però, ostres, no sé d'on va treure les forces perquè li van dir t'has d'aixecar i has de caminar i jo no entenia com s'havia d'aixecar del llit perquè és que estava... I sí, es va aixecar del llit. Cuando lo vi, estaba bien, pero Tito también ponía siempre cara de que él estaba bien. Con ánimo, con una sonrisa, que podía aguantar todo, que los tratamientos, por supuesto, no eran tan fáciles, però que lo podia aguantar. Jo crec que des del primer dia que vam arribar a l'apartament el primer que vam anar és que li posessin al satèl·lit tots els canals possibles per poder veure tots els partits. I a part tenia un ordinador que li van instal·lar un programa que veia els entrenos i veia els jugadors entrenar cada dia. Buenos días desde Nueva York.
Jugàvem a Madrid i sempre ens concentràvem en el mateix hotel i me'n recordo que entrem a la sala i hi havia, que no hi és mai perquè allà normalment doncs, només ens donen l'alineació, però hi havia un projector en el qual doncs, el Jordi va dir que tenia una sorpresa per nosaltres y era el Tito. Y nos decía eso, que estuviéramos tranquilos, que teníamos que estar centrados en la competición, que él estaba bien y que pronto iba a venir y estar con nosotros. La verdad es que hoy me gustaría poder estar ahí con vosotros. Sé que hace muchos días estoy fuera de Barcelona, son 6 semanas, sé que es muchísimo tiempo, pero es verdad que me quedan solo 2 semanas y media de tratamiento. O sea que en unas 3 semanas posiblemente podré estar en Barcelona. Cuando volváis a las selecciones podré estar ahí otra vez con vosotros. No sé si con este aspecto, porque posiblemente viene la parte más dura del tratamiento, pero podré estar ahí con vosotros. Recuerdo que fue un momento duro, si bien en ese momento lo quisieron mostrar como para darnos ánimo y que salgábamos con todo, nos pegó diferente, nos pegó mal. Y salimos medio apagados porque veíamos cómo estaba él, que hacía mucho no lo veíamos y verlo desde que se fue a ese video había un cambio muy grande y la verdad que mucho no me acuerdo de las palabras que dijo porque ni siquiera creo que lo pudimos llegar a ver por eso, ¿no? Por cómo se mostraba él y fue duro, fue muy duro. Quan vaig veure arribar l'Aureli i el Jordi, que van vindre amb les dones a buscar-nos, va ser un dia molt xulo. Van vindre uns dies abans, però el dia que marxàvem tots junts, va ser un dia molt maco. Perquè, a més, estaven convençuts que havia anat tot bé i va ser, saps? Va ser una tornada fantàstica. Va ser un moment feliç, haver pogut per fi poder-lo anar a veure, no havíem pogut anar-lo a veure perquè no t'ho permetia la competició, no havíem pogut anar i poder anar allà en aquell impàs, anar-lo a buscar i vindre amb ell i tal, doncs, hòstia, va ser un record feliç. Jo no sé si va ser arribar una altra vegada a casa i es va trobar molt bé i va començar una altra vegada a entrenar i com més. Parecía que estuviese al 200% porque era lo que nos transmitía. No sentíamos que era una persona que había perdido la alegría o había perdido fuerza, todo lo contrario. És difícil d'explicar, no? Però tots els entrenaments, la vida en si, semblava que era millor, no? Que hi havia més alegria en cada entrenament. Van ser uns moments molt bons, molt macos, no? Si el diumenge fossin capaços de guanyar aquests 3 punts, sabent que tenim 3 partits i tindrien la possibilitat de fer 100 punts, vull dir que això no és cap títol ni molt menys. Si poguéssim intentar-ho, intentaríem, lògicament, és la part que és la nostra obligació, guanyar tots els partits que juguem. A l'estadi Vicente Calderón s'ha vestit de gala per rebre el campió de la Lliga temporada 2012-2013 i aquest no és un altre que el Futbol Club Barcelona. El Barça ja s'ha proclamat de manera matemàtica campió d'una de les lligues més meritòries de la història d'aquest club. El míster ens ho va dir molt clar, vull guanyar. Hem guanyat la Lliga, som campions, tot està fantàstic, però vull guanyar. No hagués sigut per ell, potser nosaltres ens haguéssim relaxat o haguéssim tret el peu de l'accelerador. Va ser el que més ganes tenia perquè arribéssim als 100 punts.
sabíamos que había sido un año complicado, de mucha lucha, donde habíamos pasado por muchas cosas como esta de Tito, y terminar consiguiendo una liga con 100 puntos histórica era algo importante para nosotros. $100 puntos. Pero eso... 100 puntos. Es que hay equipos que lo hacen en la liga en 3 años. Per guanyar una lliga de 100 punts es necessiten moltes coses. Es necessita un gran equip, un gran entrenador, staff tècnic, es necessita sort, es necessita mantenir la motivació fins al final. Guanyar 100 punts és molt i molt difícil. Has de ser molt superior y has de jugar molt bé al futbol. Después de una transición complicada que vivimos, con una situación deportiva difícil que vivimos, claro, sí, me parece único cuando lo ves en fútbol. El formato fútbol es único. Allá va Pedro, hacia el centro, juega con Xavi, Xavi con Pedro. Gol del campeón de Liga, los 100 puntos más cerca. Vam poder arribar a fer aquesta lliga dels 100 punts per ell, a més, no? Perquè ell ens va motivar d'alguna manera a fer aquests 100 punts. Es van juntar una sèrie de circumstàncies que tot el que va tenir que passar el Tito, jo crec que l'equip encara es va fer més fort i va intentar fer-ho perquè sabíem que a ell el fet dels 100 punts li feia molta il·lusió. O sigui que crec que quedarà per sempre y es un gran record a una gran temporada y una gran liga. Más importante es la imagen esa de que eso pasó con Tito. Creo que estamos contentos, hicimos una temporada muy buena, muy buena. Es verdad que en semifinales Champions nos eliminaron, pero bueno, si para que todos estemos contentos tenemos que hacer más de 100 puntos el año que viene, más de 115 goles el año que viene, líderes de la última, a la primera a la última, y no lo podemos superar porque eso es insuperable, ya lo hemos hecho ahora. En general creo que con todas las cosas que hemos pasado durante el año ha sido muy bueno. Ya lo dije el otro día, si con esa sensación aún la gente no está contento, pues bueno, ya vendrán otros tiempos. Li dic al Tito que he pensat que els que tenen que aixecar la copa siguin ell i l'avi, i em diu que no, que ell no vol aixecar-la, i li dic que sí, que això és el que vull jo i el que vol el vestidor, i quan me la donen a mi, primer vaig a buscar a la Vidal i el Tito perquè la cosa sigués ràpida, ja va començar a caminar cap a mi per agafar-la, aixecar-la ràpid i sortir del plano. Y viene, coge a Tito, me coge a mí y nos pone ahí con el trofeo y bueno, todo vuestro. Y Tito de entrenador pues hacía historia, no solo a nivel deportivo, pero también a nivel personal. Estar ahí este día con tantos puntos y campeón, día de alegría, intentar olvidar todo lo malo de la enfermedad, pero disfrutarlo. Veure aixecar la copa era fantàstic. Era com que borrava, no?, tot el dolent que havíem passat. Va ser perfecte, perfecte.